Hola, molt bona vesprada. Com han passat el cap de setmana? Esperem que bé, sobretot amb responsabilitat, perquè no hem d'oblidar que estem encara en aquesta fase 1 de desescalada, el que comporta això, que siguem responsables per a poder avançar i fer-nos amb aquesta pandèmia de la Covid-19, però a poc, amb responsabilitat i molt, però que molt, de sentit comú. I no oblidem les mascaretes allà on pertoca posar-les. Anem a parlar ara d'una situació que la veritat és que es du a parlar de nou d'herois, de lluita, de superació. Podríem dir que tota la família, en especial Ani, la xiqueta, té 12 anys. És un exemple d'això, de lluita, de superació, i és un referent. I a nosaltres ens agraden els referents positius. Ella va estar molts anys, uns quants anys de tractament en l'hospital en València i va tindre el suport de la seva família, viuen a Bellreguard, allí van tindre tot el recolzament que podien haver rebut i estan més que agraïts. I va ser un referent en les falles del pròxim any. Ara, coneixem més detalls, perquè anem a parlar en directe, ens anem per videotelefonada fins a la casa d'Anna José Marí i Anna Tomàs, que és la filla, Ani. Anna José i Ani, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, com esteu? En casa, tranquil·letes, amb ganes de contar-nos la vostra experiència. Bueno, abans de res, deia jo que vau estar uns quants anys perquè Ani va tenir un tractament per la leucèmia. Ara, com estàs? La primera pregunta. Ara per ara, com estàs? Molt bé. Molt bé. Anna José, deia jo que és un referent, però abans de parlar el per què de com acabarà sent un ninot de falla, que això és tot un luxe, ella va estar uns quants anys en València perquè va haver de seguir un tractament, veritat? Comenta'ns, com va començar tot? Pues va començar en que la xiqueta no estava molt bé i li van fer uns anàlisis i va ser quan li van diagnosticar que tenia la leucèmia linfoblàstica. I en l'Hospital Clínic de València ens van dir que el tractament seria de 2 a 2 anys i mig. I aleshores, pues, es van dir que traslladar per allí, per a València. Mm. I allí va estar uns anys i deia... Perdona? No, deia jo que allí vau buscar ajuda i vau rebre tota l'ajuda que necessitàveu, veritat? Per part de voluntaris, professionals, entitats, associacions... Sí, allí teníem Espanyol, que és l'associació que és de pares, que ens ajudava, doncs, per exemple, en psicòlogos, en assistent social, també venien els de Pallassos Hospital 2 dies a la setmana per veure els xiquets, la AFC també porta voluntaris per les vespraes, perquè estiguen els xiquets en les habitacions, i també van tindre molt de suport gràcies a la casa Ronald McDonald, perquè es van poder quedar allà allotjats mentre Anna estava en tractament, que va ser, pues, 6 mesos, per lo menos, el que vam estar amb ells. Ah, que 6 mesos que vau estar vivint en casa Ronald McDonald. Sí. Comenteu-nos com era el dia a dia i de quina casa es tracta. És una casa... És per als xiquets fins als 21, crec que era, no me'n recordo l'edat. Els xiquets que estan en tractament, siguen en la FE, en el clínic, mentre no estigues proper de València. Clar, al ser de Bellreguard, pues, teníem la dificultat de tots els dies, al sala de bon matí, porta-la per fer-se anàlisis i tot, perquè era dia sí, dia no. I allà en la casa, pues, el dia a dia és en altres famílies que estan com tu o en altres malalties, no sols és la leucèmia. Allí hi ha xiquets de tot, des que estan recient nascuts, a més majors. I... Sí. Ani, com recordes tu, perquè d'això fa quants anys? Fa, aquest agost farà 6 anys. Mm-hmm. 6 anys, aquest agost. El temps passa molt ràpid. Ani, com recordes tu tant els primers dies, si sabies realment, eres conscient del que, al que t'enfrontaves, i com va ser l'experiència? Pues en la veritat no sabia què passava perquè no m'ho explicava ni res. I els metges, pues, sempre estaven parlant amb un pare i ma mare i pues, no me diuen res. I l'experiència, pues, per mi ha sigut un bon record, al final. Un bon record. Això vol dir que t'has quedat en lo positiu
d'aquesta experiència i digues conèixer a moltes persones que ara suposo que seran amiguets, amiguetes. Vais conèixer a molta gent, tant en l'hospital com en la casa Ronald McDonald? Sí, vas fer amics i tot allí. I mantens el contacte amb ells, en certa manera? Manté el contacte en amics que ha conegut de Gandia també, que ens han conegut els anys d'estar nosaltres allí, que han vingut després ells, en infermeres, en metges de l'hospital, en la casa Ronald. La casa Ronald també sempre només ens diuen algo, estem allí corrent. O sigui que, i ha sigut una relació molt, molt, molt bonica. I Ani fa un temps li vaig dir a l'altra xica, a Laura, que li va fer l'entrevista l'altra volta, li vaig dir, a Ani li van preguntar fa uns anys que quina sensació tenia de la seva experiència i va dir que estava molt contenta perquè havia viscut unes experiències diferents i havia conegut a gent diferent. De lo ruïn, pues, han intentat oblidar-ho tot. De fet, jo sé per algunes entrevistes que he llegit que al principi de tot Ani vos va plantejar una pregunta molt directa i que en aquest moment va ser dura, però aquesta pregunta crec que va suposar una inflexió, un canvi de plantejament, un canvi de ment, no sé, de plantejar la situació, d'enfrontar-la, no? Aquesta pregunta que vos va fer, que va fer que canviara tot per a positiu. Clar, és una xiqueta amb 6 anys, aleshores ella no entenia ni la gravetat que implicava la seva malaltia, ni tampoc era tan menuda com per no poder explicar-li-ho. Entonces, als dos dies d'estar allà a l'hospital, clar, tot era un plor. Quan el diuen que té leucemia, el que fas és afonar-te, i tot és un plor. I als dos dies d'estar allí ens va preguntar que la pregunta de que si anava a morir-se perquè ens va plorar a tota hora. Entonces van quedar d'acord en que ja no, que s'havia acabat el plorar i a partir d'ara anava a ser tot una festa. I van canviar tots. I es van acabar els plors, ara són plors d'alegria o de records. Quan recordem coses així, pues, sí que ens agarra la ganeta, però que van dir que no, que a partir d'ahir tot era una festa. I la veritat és que l'habitació de l'hospital era una festa. Sí. Totes les festes que hi havia... Ani diu que estaria que si en el cap... Festes bones, no? Vas muntar allí, Ani. Sí. Sí. Escolteu, una pregunta, clar, jo he dit al principi, un referent que ens porta a parlar de les falles, perquè, clar, la relació, volíem fer una iniciativa solidària, una comissió fallera de València, en relació amb la casa Ronald McDonald's, que és on vau estar vosaltres allotjades durant aquesta llarga temporada de tractament d'Ani. I quina va ser la proposta que vos varen fer i que continua encara pendent per al pròxim any? Sí. Pues la casa Ronald es van cridar que la falla Malilla és la Cabrera, que és la falla d'allí del barri, que si volíem eixir, bueno, si volia eixir Ani de ninot de la falla. Li ho van preguntar i va dir, clar, ja està. I el van dir que sí, i aquest estiu passava a anar a fer-la en 3D, la van escanejar, tota la família, pa qui es querem, i la veritat que ha sigut el no conèixer les falles molt, sols conèixer de veure-les d'ací de Gandia, a viure un piliu per dins, ha sigut molt bonic, molt. Clar, perquè, bueno, de moment, era per a aquestes falles, que no s'ha pogut celebrar, evidentment, es manté la, suposa, la iniciativa per al pròxim any, però jo no sé, Ani, heu arribat a veure el ninot ja acabat o no? Sí que vam anar al taller i ens va ensenyar. Però, bueno, ta mare ha dit que esteu tota la família. Sí. I que... com veus el resultat? El va agradar o... Agradar molt, sí. És impressionant. Estàs molt xulo. El vares vore que diu, sí, sóc jo, se me pareix a mi. Sí. A mi és impressionant. Sí? Sí. I clar, deia jo, ara l'any que ve plantaran esos ninots, no?, de tota la família. Sí, ens han dit que sí, que anaven a mantindre la falla. Igual que estàvem mantenint la iniciativa de vendre els mocadors i les xapes per a recaudar fons per a la casa. Ahí anava, perquè el que sí que vau arribar va ser anar a alguna mascletà que d'altra amb aquests mocadors de color rosa, que són també per a recaptar fons. Ani, tu havies anat a alguna mascletà en València? No, mai havia anat. I què tal l'experiència? Ha cridat tampoc.
que... va quedar i va estar molt bonic, li va agradar molt. I clar, i ara veu acompanyats per tots els fallers i falleres de la comissió que ha tingut aquesta fantàstica iniciativa. I ara veu tots, no?, en el mocador ese rosa que sí. El manté, no? Sí. Sí, bueno, sí que el manté. Pues jo voldria que Ani llançara algun missatge. Vull que ho digues de tot cor, no? El primer que tisca. N'hi ha moltes persones menudetes, xiquets, xiquetes, que estan passant per el que és la situació d'angoixa, de preocupació, d'incertesa, que estan afrontant-se algun tipus de càncer. Jo voldria utilitzar, perquè per això vas a ser un ninot de falla, tu i la teua família, perquè sou tot uno, no? Perquè sou un referent de plantejar la situació de forma positiva, de lluitar, de no deixar-se caure, de dir jo podré. Jo voldria que llançares aquest missatge a la gent que, com tu, estiga passant pel que tu ja vas passar fa molts anys. Jo diria que mai busquen lo negatiu i que sempre estiguen en positiu. I que ànims en tot, que al final sis de tot. Sis de tot i al final te'n portes bon record. Sí. Anna, i també important, la família una pinya en estos casos. Sí. Sí, sí, sí. Sí, perquè són moments molt durs, que crispen molt a la gent, però que tens que aguantar molt i estar molt units tots. Jo no sé, Anna, si t'has plantejat que d'ací a ser fallera major, no sé si de Gandia o de València, t'has plantejat? No. No, però mos agrada molt. Bueno, pues tot és començar. El que vos queda és això, és pues disfrutar de la salut que sí. Teniu i el pròxim any disfrutar bona cosa de les falles, perquè, Ani, que diuen que qui no arriba a ser un ninot de falla no és ningú en esta vida. I vosaltres ja sou ninots de falla. Sí, sí. Això ja no vos ho llevarà. Resurgim. Perfecte. Resurgim de tot. Molt bé, moltíssimes gràcies, Anna i Ani. Es varem assabentar d'esta iniciativa, d'esta situació, d'esta experiència i ens agrada agafar referents de forma positiva i vosaltres sou un dels principals referents en esta lluita contra el càncer. Ahí veiem Ani, que fa uns anys estava lluitant contra la leucèmia i veiem que s'ha tret esa part positiva. Moltíssimes gràcies per compartir-ho amb nosaltres. Una cosa, que quan es puga veure, quan tingueu alguna foto de la família, dels ninots, de la família ja plantat, es envieu, per favor, que volem veure la imatge. Claro. Vale? Una forta abraçada per a tota la família. Cuideu-se. Gràcies. Seguim amb el magazín. La gallineta Kika. Qui és? Pues és el personatge, el protagonista del darrer conte que vam escoltar divendres passat, així en este test de magazín a Telesafor, amb el qual vam posar el punt i final a ese magnífic mini-espai que ens ha acompanyat des de pràcticament els inicis del confinament. Estem parlant d'aixòs contes que ens arriben de la mà i de la veu de Lola Camarena, bibliotecària de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, i amb ella volem fer un balanç. Lola, bona vesprada. Hola, bona vesprada a tots i totes, bona vesprada. Bueno, un plaer, perquè el divendres va ser pues, l'última companyia que es va fer com a contaconte, però volia tornar a parlar amb tu, una conversa, per a parlar d'esta magnífica experiència, perquè la veritat és que, sobretot els més menús de casa, xiquets i xiquetes, hauran disfrutat bona cosa, però també jo crec que tota la família, perquè el conte, un contaconte, és per a disfrutar-ho en família, veritat, Lola? Clar, perquè els contes no tenen edat. A més, igual contes un conte que és per a més xicotius, però resulta que tu tens els fills grans, però tens una amiga que té un xiquet menut, o eres una iaia que té un netet xicotiu, i dius, pues mira, este conte li el puc contar. I avui en dia hi ha una diversitat de contes. Jo crec que estem en el boom editorial fantàstic, perquè hi ha de tot i per a tots. I hi ha contes que tracten tots els temes. Entonces, jo recordo, per exemple, el punt que parlava de la creativitat. Això està fet per a tots. Que parlava de nada, sobre el món de regals, no? De regalar cariño, el del regalo de Gabriela, que és el mar. Pues són contes que
tots tenen un trasfondo i jo crec que poden arribar a moltíssimes persones. Bueno, anem a recordar, Lola, com va sorgir el fet de que tu ens acompanyares, algunes altres persones també aportaven contes, però tu estaves pràcticament tots els dies. La nostra companya, Marina Vallès, el va proposar que, si volies, aportar-nos un conte en el Des de Magazine, i no vaig dubtar. Com el vas plantejar, el treball? Perquè ho fes des de casa, no?, la gravació. Com t'ho vas plantejar? Pues mira, Marina, efectivament, com tu dius, me va comentar la possibilitat. Es veu que havia vist algun dels contes que jo havia pujat al Facebook, sí. Contes totalment casolans, ¿vale?, perquè jo no tinc mitjans massa bons per a gravar. Me ho va comentar la possibilitat d'oferir-los en el vostre programa, i jo, la veritat és que jo sóc una persona que m'encanta, vull dir, totes les sí. vostres propostes crec que són fantàstiques. Era una manera d'obrir aquesta finestra del món dels contes i en aquests moments tan complicats. I primer vam començar poquet a poquet, però després ens vam enrosinar ahir i ja anàvem a compte al dia, val? I després vaig fer també que altres persones, algunes xiquetes que coneixia de la biblioteca, la meva companyera Marisol i la nena també van contar contes. Sí. I sobretot el meu home va fer de càmera, veu, llum i sonido, eh? Va ser una experiència molt xula. Tot un equip. Tot. Clar, perquè tu te poses a gravar a lo millor en el pati i en aquest moment el veí està passant l'aspiradora. Me cacho la mà. O l'altre està... Clar, era complicat. Tenies que pillar el moment perquè així era més o menys bé. Però molt xulo, molt xulo. Lola, es nota que és la teva passió. Eres bibliotecària des de fa més de 30 anys. Tot un bagatge que t'ha donat, suposa, moltes satisfaccions i moltes experiències. Es nota que com a bibliotecària disfrutes. A més, sempre estàs en primera fila quan arriben aquests maratons de contes que organitzeu en el mateix passeig de les Germanies, altres iniciatives que tenen el conte com a protagonista. Saber transmetre un conte tampoc és fàcil. A tu se te nota que, com aquell que diu, portes en les venes. Però hi ha que saber captar l'atenció, no?, del públic, sobretot l'infantil. Clar, bueno, mira, jo sempre dic que jo, la vida m'ha donat un treball que m'encanta. I quan uno treballa en allò que li agrada, és feliç. Sí. Vull dir, i tot allò que fa no costa absolutament de fer. Jo no sóc contadora de contes, jo sóc bibliotecària, però sóc una cosa que ara s'acunya molt, que es diu mediadora de lectura. És a dir, nosaltres estem entre el llibre i els lectors. Estem ahí, fent que ese moment... ¿Vale? Siga placenter, que descobrisquen coses. Efectivament, per a contar contes n'hi ha tècniques. Jo quan venen les escoles de Beniarjó o la gent del Belles Events, es dic, n'hi ha tècniques. El conte no es conta soles en la veu. Per això tenim un cos, tenim una cara que expressa, tenim unes mans, uns gestos. Però sobretot l'important és que és que t'agrada el que vas a contar. Jo quan vaig a una llibreria o quan tinc un llibre en la biblioteca que l'obric, el llisc i m'encanta, i tinc la necessitat d'anar a casa i contar-li-lo a algú, aquest és el conte que jo després estaré a gust contant-lo i que sabré transmetre-lo. N'hi ha tants contes que hi ha gent que conta alguns contes que jo dic, jo seria incapaç perquè no me ve contant aquesta història. Per això n'hi ha tantes. Cadascú té que contar allò en el que està a gust. Sí. I efectivament, cada un té que contar com li agrada. N'hi ha gent que es disfraça, n'hi ha gent que gesticula, n'hi ha gent que fa teatre. Tu estàs a gust així, fes-ho. I quan ho feu per als xiquets, el dia, el divendres, en el conte de Quica, els xiquets s'acostumbren a la veu dels pares, a la seva manera de contar, a la seva modalitat de fer les coses. I estan tan a gust, tots són contadors de contes. A vegades la gent fa, ai, és que jo no ho faig com tu, però és que tu ho fas d'una manera molt especial. Val? No vull ser com un altre, fes-ho com a tu el naix i segur que ho fas bé. Lola, i sobretot és important per a un poc animar aquest hàbit de la lectura, que és important, però també transportar, no?, al públic a altres viatges, a altres espais, a altres aventures, sense menjar-se del lloc. I hi ha molta varietat, i que quede ben clar que tots aquests contes, i molts, però que molts més, estan en el fons bibliogràfic de la Biblioteca Infantil de Gandia, veritat?
Exacte, tenim la sort de tindre una biblioteca, no, unes biblioteques molt ben assortides, amb un fons importantíssim, de moltíssima qualitat, perquè, com et deia abans, el món editorial és una explosió brutal, n'hi ha més editorials que mai, i al costat de productes que són molt comercials, doncs digues-se la Patrulla Canina, el Pocoyo, totes aquestes coses que apareixen a la televisió, que també estan molt bé, n'hi ha altres productes de moltíssima qualitat. Ja no sols productes en lletra. Ara s'estila molt allò que s'anomena l'alfabetització visual, és a dir, llegim un llibre que no té paraules, que té dibuixos, il·lustracions, però que te poden donar un món obert perquè tu pots inventar-te, crear les històries que tu vulguis. Això és importantíssim. El que passa, clar, a l'hora de fer-ho en la tele era un poc més complicat, era molt clar. Més senzill fer-ho amb paraules. Val? Però si hi ha un espectre de llibres impressionant, impressionant. Clar, sempre és important el fer partícip al públic, al lector, en aquesta història, en aquest conte, i sobretot també que la majoria de contes tenen el seu missatge, que també és important, veritat? Clar que sí, clar que sí. Jo, de fet, en els que he contat a la tele, n'hi havia diferents, com te deia el Punt, que parlava d'art, el de Kika, que li encanten els contes però no vol anar-se'n a dormir, el de Blancanieves i los 77 enanitos, que era un conte molt inclusiu, el de Pecas, que parlava de la igualtat, val? Si s'hi n'hi ha, de veritat, moltíssims. I de fet, jo quan agarro un llibre i dius, ostres, que sembla que ja està tot fet, no? Que dius, algú que li s'ocorrisca una idea meravellosa. Ahir, el divendres, precisament, tenia jo unes últimes novetats que em van portar de la llibreria i quan estava llegint-les, jo m'emociono llegint-les. I jo feia, uau, que original, però com se'ls ocorreix aquestes coses a aquestes persones, saps? Jo seria incapaç d'escriure un conte perquè quan vaig a fer alguna cosa en seguida me remet a totes les històries que he llegit, a totes les coses que he contat i faig allí un batiburrillo de tot el que ja he llegit. Però és un món de veritat impressionant, un món, com tu bé dies abans, no sols de xiquets, també per adults. I els adults pares que s'acosten a les biblioteques gaudixen de la lectura en els fills. I jo ho dia dic, és que és un moment que passa. Els nostres fills es fan grans, ja no es volen al seu costat. I si això no ho fas quan toca, és que t'ho perds. Val? I a vegades mos pensem que quan els xiquets ja saben llegir, que tenen 6-7 anyets i ja saben llegir, que llisquen ells a soles. No! Ahí hi ha un gran problema. No, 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 no. Perquè ells, per molt que sàpiguen llegir, mai sabran donar-li a un àlbum il·lustrat, a un conte, a una història, eixe to, eixa emoció, eixa forma de llegir lo que li pot donar un adult. Val? Entonces, n'hi ha que acompanyar-los en la lectura, encara que ells sàpiguen llegir. Bueno, n'hi ha que acompanyar-los i la veritat és que la teua és una de les millors companyies que poden tindre per a disfrutar d'un conte. Bibliotecària, porteu ja uns dies, anem a parar d'aixa vessant, porteu uns dies ja amb la Biblioteca Central Infantil oberta, però amb limitacions. Oferint aquest servei de préstec i devolució de material, però no sabem encara, no?, quan arribarem a recuperar la plena, l'activitat totalment normal, habitual de l'espai de la biblioteca, de les biblioteques de Gandia. De moment, obert, però, com dèiem, a més les limitacions, veritat? Exacte. De moment, les sales estan buides de cadires, no es pot fer ús de la instal·lació per a seure, per a estudiar o per a llegir, però sí que les hem obert per a prestar i tornar llibres, per a que ninguna casa, ninguna persona es quede sense un llibre. Val? Entonces, tot el que es torna, sobretot en tots els cartells que hem fet, ho posem, biblioteques segures. Sí. Segures perquè tot allò que està tornant-se de totes les persones que ho han tingut a casa durant tota aquesta quarantena, tot això està ara en quarantena. Tot això està apartat durant 2 setmanetes i després ja tornarà a eixir. Val? Perquè volem seguretat. Però sí que podeu vindre a les biblioteques perquè les biblioteques estan plenes de llibres. I una cosa que és molt important és no sols tenim que buscar aquest últim llibre que m'han dit, aquest últim llibre que acaba d'eixir. No, vull dir, a part d'eixos, que ara alguns d'ells estaran en quarantena, en els prestatges de les biblioteques hi ha joies. Hi ha llibres que potser estan publicats fa 3 o 4 anys, però que són fantàstic. De fet, jo molts dels contes que he contat a la tele no són contes nous ni actuals, perquè em va pillar en casa que no tenia moltes d'aixes coses, s'havien prestat, però no per això deixen de ser bons i meravellosos. Aleshores, nosaltres el que fem és, quan ve la gent, no poden tocar els llibres, és una cosa que em dol en l'ànima,
però no poden tocar el llibre, però nosaltres els traguem, tenim les taules buides, però jo trac i trac i trac llibres i explico este de què és, l'altre, que miren les portades, val? I poden emportar-se fins a 12 llibres, que ningú es quede sense llibres. Estem a guàrdia en el nostre horari habitual, la infantil per la vesprada i dissabtes pel matí i la biblioteca d'adults de 10 fins a les 9 de la nit. I amb les portes obertes i amb l'equip de bibliotecaris desitjant que es pregunteu i que ells vos aconsellen de tot el material que hi ha. Ah. Clar, sense oblidar, Lola, que també està en marxa aquesta via online de préstec a domicili des de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, que també es pot fer ús d'aquesta opció online, però hi ha gana d'anar, com tu dius, de palpar ese material, el fons, tots els fons que hi ha en la xarxa de biblioteques, i encara haurà de passar un temps fins que veiem aquestes imatges habituals plenes de gent, les diferents sales de lectura, d'estudi, de préstec, imatges que encara, com dic, falta per recuperar aquesta imatge, que és el millor que es pot fer, i a més, en una biblioteca que també haurem d'esperar biblioteques que són contenidor de moltes activitats culturals, que això de moment també està aparcat, veritat? Bueno, estem fent-les via online, ¿vale? Dilluns, dimecres i divendres pengem al nostre Facebook un enllaç amb el contacontes que haverem fet presencial, però està virtual, i després el bo que tenim és que està a YouTube i qui no puga veure-ho en aquest moment pot anar a veure-ho en un altre moment. De fet, la setmana que ve nosaltres anem a continuar fent la Biblioteca Montessori, que la vam començar, vam fer gener i febrer i pam, vam pegar baronet. Pues ara estàvem gravant-ho per a emetre-ho per a l'últim dijous de mes. Qui no puga veure-ho ahir, pues, quan tinga gana, pot veure-ho en YouTube. Però hi ha una cosa molt important, Dani, i és que, clar, quan vam obrir totes les mesures, les distàncies, però jo vaig a dir-te una cosa, i és que els nostres usuaris, te ho he dit moltes vegades, són el millor que tenim, ens ho han posat tan fàcil, han sigut tan respectuosos, vull dir, es queden allà a la porta quan diguem, podem entrar? Les seues mans en el gel, tots els xiquets venen en la mascareta, vull dir, és que ha sigut tan senzill treballar amb ells després de tot això, aquelles ports que podíem tindre, cap. Vull dir, ens ho han posat molt, molt senzill. Jo, de veritat, superagraïda. Bueno, la veritat és que és un plaer. Sempre pues, veure un poc aquesta passió de tot l'equip, podríem dir, en definitiva, del qual formes part de l'equip de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, que treballeu en el que ens apassiona, i això es nota i es transmet als usuaris, als clients, al vostre públic, a aquesta gran família, no?, que comporta esos espais de les biblioteques de Gandia. Tu ho has dit, responsabilitat, sentit comú, és el que no hem de perdre ningú. Totes i tots, per a que aquesta desescalada vagi més ràpida que lenta i estiga més prop aquesta normalitat. Diuen que és una nova normalitat, però ens adaptarem i almenys poder disfrutar amb salut, amb seguretat i amb responsabilitat. Lola Camarena, que ha estat un plaer una vegada més parlar amb tu d'aquestes activitats de contes, de lectura, de cultura en general, que és el que genera les biblioteques de Gandia. Moltíssimes gràcies per la teva aportació durant aquests dies de confinament amb el teu conte, que més d'una família i més de quatre han agraït. I anem a recordar que si algú vol recuperar-ho, en la web telesafor.com n'hi ha un llistat de tots els programes del magazín, són enllaços a YouTube, i ahí, al final de cada magazín, està el teu conte. Molt bé. Jo volia donar-vos les gràcies a vosaltres per confiar en mi, per confiar en els contes i per confiar en les biblioteques per a omplir un poquitiu aquest espai. Va, jo estic superagraïda, vos ho vaig dir, ho he fet amb molt de gust i espero que qui ens hagi escoltat pues, hagi gaudit dels contes. De veritat, moltes gràcies. La veritat és que confiar en les biblioteques és èxit assegurat. Lola, una forta abraçada i fins la pròxima. Estem en contacte. Fins a la pròxima. Adéu. Adéu. Nosaltres ja també es diem adéu a tots vostès. Posem el punt i final a este magazín amb el qual comencem esta nova setmana. Demà més, puntuals a la cita, així, en Telesafor, a les 2 de la vesprada, i també es poden veure per streaming en la web telesafor.com. Que acaben de passar un bon dia.